l'escenari és només una petita part de tot el que els monitors, les vostres filles i nosaltres ens emportem d'aquests 7 dies. Hi ha coses que per molt que ens esforcem mai aconseguirem explicar-les. I aquí, al Camp Rock, sempre tenim aquesta sensació. Quan arribem a casa i ens pregunten què tal ha anat, no sabem expressar tot el que hem sentit, tot el que ens ha passat. Però el que sí que sabem fer, i molt bé, és estimar. I això és el que hem fet amb les vostres filles. Les hem mimat i les hem estimat amb bogeria. Els hem donat una part dels nostres cors i ara no volem que ens el tornin. Que us el quedeu per sempre més. Teniu unes filles precioses. Mireu, aquestes colònies van néixer un dia al local d'assaig que xerrant amb en Dani dient tonteries vam començar a imaginar-les com si fos un joc, però realment mai hauríem arribat a pensar que es convertirien en tot això, en una part tan imprescindible del projecte Macedònia, en un espai on totes les cançons agafen una mica més de profunditat. Nosaltres en som la part visible, però tot això no seria possible sense tota la gent de Lleure 2000. Així que un fort aplaudiment per l'Anna, les noies del despatx i tot l'equip de monitors. Gràcies. Gràcies. També volem donar les gràcies a l'Ajuntament de Cornellà de Terri per totes les facilitats que ens han donat, no només per muntar el concert d'avui, sinó des del primer moment que vam estar en contacte. També agrair a tot el personal de Mas Batllori. Moltes gràcies. I ara sí, ara toca gaudir de tota la feina feta durant aquesta setmana. Però perquè això peti i per fer un concert en condicions, ens fa falta una banda. Així que us demanem un fort aplaudiment pels músics de Macedònia. En Dani, en Pep, en Nasi, en Jaume i en Ferran. Aquí us teniu. Doncs ja estem a punt. Si tots estem preparats, Que comenci el concert! I comencem amb el grup de la Laia Serra, la Laura Esteban, la Clara Espeja, la Meritxell Caro i la Maria Luna, que ens cantaran Nen del Nord. Un fort aplaudiment! Ha hagut un petit canvi de grups pels que els papes encara no han arribat i comencem amb el tercer grup i encara no estan gaire preparats. I som-hi, ara sí, un fort aplaudiment per elles!
Llimones, Júlia Vidal, Iona Porta, Júlia Forcada, Júlia Gai i Marc Casas. I ens cantaran Tetra Bric. Un fort aplaudiment. Molt bé! I ara els kiwis A, que són la Núria Gelic, en Josep Maria Fornés, l'Anna Forcada, la Mariona Val i la Tura Casademont, us cantaran Futbolista, un